Avui a la contraportada parlem de poesia i ho fem concretament amb poesia florestana, ja que el poeta Claudio Bustamante Florestà ens acompanya avui al nostre plató per mostrar-nos les seves obres. Claudio, benvingut. Gràcies per invitar-me i poder expressar el que jo sento a través de la poesia. Clar, perquè ara coneixerem les teves obres, però abans de tot, Claudio, explica'm, per què la poesia? Bueno, la poesia floreix a les persones de moltes maneres. A uns els hi floreix segons les experiències que han viscut o viuen en aquell moment i ho expressen a través de la poesia, que és una manera d'expressar el que sents. A mi m'ha sortit la poesia perquè la vida m'ha donat algunes bufetades i les he volgut expressar a través de la poesia. I crec que és una manera molt maca i també és cultura poder expressar aquestes coses, perquè la gent se'n doni compte que els sentiments afloreixen a les persones humanes en moments alegres, tristos, d'eufòria i tal. I trobo que és una manera molt maca d'expressar-ho. Des de quan escrius poemes, Claudio? Des de jove? Bueno, de jove vaig tenir alguna experiència en el col·legi perquè era molt atrevit. Vaig fer una poesia una miqueta eròtica, el qual em va costar l'expulsió del col·legi, perquè en aquell temps fer poesia eròtica era pecat, però era poesia. Però en els medis que jo estava, en el col·legi que jo estava, que eren monges i capellans, doncs no els hi va agradar i em va costar l'expulsió del col·legi, perquè em volien fer anar a un col·legi reformatori. Per escriure aquesta poesia una mica picantona, eh? Sí, em volien fer anar a l'Asil Duran de Barcelona. Sí, tu ja, el Claudio va néixer a Figueres, tot i que ha estat molts anys de la seva vida aquí a la Floresta, per tant és florestà. 30 i pico d'anys. Florestà, llavors? Me'n sento molt. I la meva tristor que tinc ara en aquests moments és que potser hauré de deixar la Floresta, a pesar meu. Però és un pas més en la vida, que potser hauré de deixar i anar a viure en un altre lloc, cosa que no m'agradaria fer. M'agradaria poder continuar visquent a la Floresta. La Floresta és protagonista d'algun dels teus poemes, Claudio? Doncs pràcticament quasi de tots. Quasi de tots. A conseqüència que vaig ser president del Casal de la Gent Gran de la Floresta, em va sortir més la possibilitat de fer poesia, perquè tenia l'oportunitat d'expressar-ho allà al casal. I també vosaltres em vau donar l'oportunitat de venir aquí, em vau fer unes entrevistes que també va ser maco, i per aquest motiu jo em sento lligat a Sant Cugat i a la Floresta. De quins temes t'agrada parlar a les teves poesies? De quins temes? Mira, per exemple, La Rosa i el Drac, el tema meu és que reivindico una mica no, bastant. En primer lloc, la sensibilitat de les dones amb les flors, el qual nosaltres els homes, aquí quan m'ho expresso, us regalem la rosa perquè considerem que és un detall molt delicat i que les senyores ho agraïu. Però també és una manera d'expressar que els homes també tenim cor, tenim sensibilitat i en aquests moments us ho demostrem. També reivindico una miqueta els neguits que els catalans tenim sobre el tema polític, en el qual expresso d'una manera molt senzilla que dic: estimats germans, agafeu-vos de les mans i alceu els braços en l'aire, que és el símbol de la unitat del poble català i també és el símbol de la nostra dansa, la sardana.
i crideu amb mi en veu ben forta que se'ns escolti per tots els conreus. Visca Catalunya. Claudio, ja que estàs aquí recitant de manera parcial aquest poema La rosa i el drac, que el tinc jo aquí, ens el recites? Sí. Per Televisió Sant Cugat, mira. Si vols mirar aquesta càmera. Sí. Aquest poema el dedico a tots els catalans i catalanes de Catalunya. I diu així: La rosa i el drac. N'ets tu, rosa, la senyera de Sant Jordi i la primavera. Ets la flor més estimada i per molts molt desitjada. Solament a tu, dona comparada, perquè ets fresca i delicada. Els catalans en aquesta diada roses us regalem, perquè és molt el que us estimem. De Sant Jordi i el drac molt se'n parlar, però mai ningú explicar que el drac, al veure roses blanques, d'elles se n'exisà i enamorar. D'aquest fet, Sant Jordi se n'aprofità i d'un certer cop de llança en el drac el cor li atravessà. La sang que el drac escopí, les roses blanques tenyí. Per això que són roges, les roses, que nosaltres els homes, a vosaltres les dones, us regalem. Perquè solament nosaltres els homes, a vosaltres les dones, en el cor us portem. Els catalans en aquesta diada molt joiosos ens sentim i amb molt d'orgull ens mirem la nostra senyera, i que sàpiguen els de Madrid que els catalans units amb harmonia, amb pau i bon diàleg aconseguirem la independència i la nacionalitat catalana. I ara, estimats germans, agafeu-vos tots de les mans i alceu els braços en l'aire, que és el símbol de la unitat del poble català i també és el símbol de la nostra dansa, la sardana. I crideu amb mi en veu ben forta que se'ns escolti per tots els conreus. Visca Catalunya! Molt bé, Claudio, a més de memòria, Mana? De memòria? Sí, tinc algunes altres que tinc de memòria, unes altres que em costa memoritzar-les. Un dia allà al casal, perquè els feia en català, una senyora em diu: Oiga, ¿por qué no nos hace una en castellano? I eren les festes d'aquestes d'Andalusia. I digo, pues sí, le voy a hacer una. Le voy a hacer una. És una miqueta picantona. Hi ha un par, no és el que sigui. I em vaig fer una que diu, es titula, una cosa ben senzilla, un sombrero. Si vols te'n dic un bocí. Sí, i tant. La poesia aquesta la vaig dedicar a tot el grup de gent catalana, castellana, parlants, que estan allà al casal, i es diu El sombrero, i diu així: sombrero, sombrero, ¿qué nombre más pomposo te pusieron, sombrero? Eres prenda elegante y cuando te lo pones te sientes importante. Te usan las grandes damas y también los caballeros, pero también te usan los gángsters y los pistoleros. ¿Y por qué no sombrero? Hasta los clérigos te escogieron, pero también te usa el labriego para su desosiego. Y si paseando por la calle ves venir a uno que le debes dinero, te escondes tras el sombrero y pies pa' que te quiero. Y si una de Abelardo te haces y ves venir a la policía, échale el sombrero encima, y así disimularás y una multa evitarás. Y en la feria de Sevilla monta a caballo el campero, lleva en la grupa a su dama y en la cabeza el sombrero. Y si paseando por la feria te encuentras con unas damas, te quitas el sombrero, les haces un requiebro y quedas como un caballero. A lo que las damas te dicen: vaya usted con Dios, caballero. Y tú te quedas tan pancho y sigues paseando poniéndote el sombrero. Molt bé, Claudio, els hi va agradar, no? Mane? Els hi va agradar? Sí. Molt bé. És una manera la vaig fer en bones. Diu, si no te preocupes, te voy a hacer una. Una altra poesia que ens has enviat aquí a Televisió Sant Cugat és a la mare. Fa poc va ser el dia de la mare. Claudio, ens la vol recitar? Oh, carai, amb molt de gust. Aquesta la dedico a totes les mares, però a la meva mare, que el cel estigui, a la mare dels meus fills
i en general a totes les mares, perquè és una llavor, una forma d'expressar els sentiments que personalment tinc, però crec que la labor que feu les mares no té pareu i la societat no la reconeix. I diu així: mare, mare, quina alegria més gran vares tenir quan me vares concedir. En quanta tendresa i amor, mare, em parlaves el temps que jo dintre del teu ventre estava. I quan vaig néixer, mare, i em vares tenir per primera vegada entre els teus braços, siusejant-me a l'orella em deies: fill, fill, per tu ha valgut la pena patir. I jo, mare, quan vaig obrir els ulls per primera vegada i vaig veure la gran dolçor del teu rostre que em mirava, una sensació d'amor tan gran, mare, em vares transmetre que mai t'ho podré oblidar. T'estimo, mare. Molt maca, Claudio. Segur que a moltes mares els ha arribat al cor aquesta poesia. A les mares no solament li ha d'arribar al cor, sinó que la societat s'hauria de sensibilitzar els poders sobre molt la labor que fa una mare, que és immesurable. La societat exigeix als polítics volen que hi hagi natalitat. Perquè hi hagi natalitat hi ha d'haver reconeixements que els governs no tenen. Perquè la labor que fa una mare a la casa, que no és solament cuidar els fills, sinó que també és portar el pes de la casa, perquè és com el capità d'un barco. Si el capità del barco falla, el barco va a la deriva. I les dones, perdona, les mares, sou el capità del benestar de la família. Per desgràcia, a mi em va faltar, i al faltar amb la meva primera senyora, vaig perdre una mica el timó del barco. Claudio, anem ja a aquesta última poesia que ens has enviat a Televisió Sant Cugat, perquè jo ho he d'explicar. El Claudio ens va enviar amb una carta que totes aquestes poesies ens van agradar molt, les havia de recitar per Sant Jordi, però per un tema d'agenda no va poder ser, i avui l'hem volgut convidar aquí a la contraportada perquè reciti totes aquestes poesies. Hi ha una que també ens ha enviat, que és ¿De qué me sirve vivir? Sí, aquesta la vaig fer a conseqüència de que vaig passar, ha sigut l'últim pas més difícil que m'ha tocat viure. La vaig fer perquè la meva senyora, la meva companya, va caure amb una malaltia molt desagradable i a mi em va arribar molt al cor, i encara la tinc aquí, i vaig fer aquesta poesia, i diu així: ¿de qué me sirve vivir? ¿De qué me sirve vivir si no sintiera tu aliento muy cerca de mí? ¿De qué me sirve vivir si todo lo que yo hago lo hago pensando en ti? ¿De qué me sirve vivir si al acostarme no sintiera tu cuerpo junto a mí? ¿De qué me sirve vivir si hasta en mis sueños te veo sonreír y esto me hace muy feliz? ¿Qué sería de mí si al amanecer el día y al abrir mis ojos no te vieran junto a mí? Y si al pasar los años solo le pido a Dios envejecer junto a ti, solo por esto vale la pena vivir. Doncs, Claudio, preciosa aquesta... Procuro... Va sortir d'una manera molt de sentiment, perquè me l'estimava molt. Déu em va donar la sort de poder conèixer a dues persones en la vida, la meva primera esposa i la segona, la companya que Déu em va donar. Malauradament se me la van portar també, i de veritat que m'ha deixat un hueco molt gran en la meva persona. Doncs, Claudio Bustamante, en Florestar, moltíssimes gràcies per venir avui aquí a la contraportada de Televisió Sant Cugat a recitar-nos aquestes poesies, unes poesies que surten del cor del Claudio i que avui hem tingut l'honor de gaudir-les i també que les gaudeixin tots els espectadors i espectadores. Claudio, no perdis aquest don, no perdis aquestes ganes, segueix escrivint poesia
i segueix venint aquí a televisió a recitar-les. Em deixes fer un petit incís? Sí, i tant. Vull donar les gràcies, perquè ha sigut un dels moments que he passat ara últimament, vull donar les gràcies a tots els sanitaris de Terrassa, de Mútua Terrassa, de la Mútua de Terrassa, grans professionals, persones que es mereixen, són els àngels que Déu ens posa a la terra, perquè són els que ens ajuden a néixer, ens cuiden quan estem malalts i també ens ajuden quan ens hem d'anar. I molt especialment també a la doctora Judit Camps i a tot el seu equip, que són uns autèntics professionals. I no vull deixar enrere en el metge meu de capçalera, el doctor Carles Güell, que és un home que té una humanitat i una sensibilitat tan gran que crec que els reconeixements s'han de fer en vida i no quan un ja no és. El metge capçalera de la Floresta, Exactament, és una gran persona a la qual jo li tinc molt que agrair com a pacient, però també com a amic, perquè és molt proper, és tan proper que el sents com un amic meu. Doncs Claudio, moltíssimes gràcies. Igualment, gràcies a vosaltres per donar-me aquesta oportunitat i confio que potser ens toquem a veure alguna altra vegada. I tant que sí. Doncs nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.